Avui no hi ha Minut 91, però el canal Terres de l'Ebre no s'ha oblidat de la seva cita setmanal en dilluns amb el nostre futbol. Han hagut transmissions de partits durant el cap de setmana, concretament dos de segona catalana, el Móra la Nova Aldeana, el Camarles Ebre Escola, i a la vegada s'ha transmès un partit de tercera en diferit, com va ser el cas del Gandesa contra el Roquetenga. A més, en reportatges de partits interessantíssims, com va ser-ho el Tortosa Ampolla i també el Remolins Vítem Amposta, del que verem un resum posteriorment en acabar este. El Tortosa contra l'Ampolla, que es va veure sorprès, 2-3 va ser el resultat. El Tortosa líder continua encapçalant la classificació, però ahir va caure davant de l'Ampolla. Cal dir que el Tortosa va començar bé, es va avançar en el marcador, aquí veiem l'acció repetida, Aitor, el porter d'Ampollero, que no calcula bé, després topa fins i tot amb Eric, i de la Torre, que va aconseguir l'1-0. No obstant, tot i avançar-se en el marcador, el Tortosa va anar perdent intensitat i va ser l'Ampolla qui poc a poc es va anar apoderant del partit, sobretot jo diria del centre del camp, on va saber crear superioritats numèriques, i l'Ampolla va anar reaccionant i va aconseguir en pocs minuts remuntar el marcador i ficar-se per davant amb l'1-2. El Tortosa, que no va tenir fluïdesa, no va tenir velocitat en la circulació de pilota, no va tenir transició elaborada, i l'Ampolla, que va anar guanyant metres, com he dit, i aquí empataria el partit. Carles, que desatasca una situació, una aglomeració de jugadors prop del banderí de córner, Rabassó esquivaixa a rebre, passivitat jo diria també defensiva, el llançament de Rabassó, que jo crec que agafa, sorprèn a Rojas, l'agafa massa centrat, i el veterà porter del Tortosa, protagonista fins ara per les seves grans intervencions, no va poder evitar el que era l'empat de l'Ampolla. Aquí veiem que, com comentava, certa falta d'agressivitat defensiva. Rabassó es pot girar envoltat de rivals, en este cas de jugadors del Tortosa, i va poder aconseguir l'empat. L'equip de Camarero va entrar en una fase de desconcert, torno a repetir, no va tenir velocitat, la circulació de pilota no va tenir velocitat, tampoc va haver transició elaborada, l'equip que no tenia la pilota no es trobava còmode, i l'Ampolla que va anar per feina, l'Ampolla que va créixer, que va creure en les seues possibilitats, i que arran d'una acció per l'esquerra, passada enrere, i Carles que afusillava l'1-2, Rojas tampoc va arribar a poder evitar la rematada, un pèl forçat estava Carles, però va aconseguir el gol. Carles, que va ser jugador del Tortosa, d'on va anar a l'Escosa temporada a l'Ampolla, fou protagonista assolint el segon gol, el que significava la remuntada de l'Ampolla ahir al municipal Josep Otero. Jo crec que la pilota li fa un bot abans a Rojas, un estrany diríem, un bot que acaba enverinant el llançament de Carles, que suposava l'1-2. Fins al descans, l'Ampolla molt millor, va tenir altres possibilitats, va disposar del control del joc, i el Tortosa que no acabava de trobar-se a ell mateix, un equip que anava progressant en les últimes jornades, però que en la primera part no va estar en la línia dels darrers partits. El Tortosa que venia d'aconseguir 3 victòries consecutives. Tot va canviar, cal dir-ho, a la segona meitat. Els primers 10 minuts de la segona meitat, aquí veiem una de les poques opcions, o jo diria que l'única opció que va tenir el Tortosa, una bona combinació, es va superar la línia de pressió de l'Ampolla, i la centrada la va rematar Joel Marigot, una bona ocasió per al Tortosa en un primer temps, diríem, de més domini ampollero. Els ampolleros que van saber reaccionar al gol rebut i ho van fer amb encert a través de Rabassó i de Carles, van capgirar l'1-0. Com comentava, s'arriba al descans amb l'1-2, la segona part és diferent. Els primers 10 minuts encara està oberta,
podem veure ja un Tortosa més enxufat, un Tortosa més intens, un Tortosa en el que ja Ferran pot intervindre, que ja crea superioritats numèriques, que sobretot per banda dreta amb Eloi, el jugador de l'Aldea, que cada setmana progressa i que intervé no només en tasques defensives, sinó que fa molts quilòmetres per banda per donar suport a les accions ofensives. El Tortosa que va entrar a partir del minut 10 de la segona meitat, va entrar en el partit, ja he dit que en els primers instants del segon temps la confrontació encara estaria oberta, l'Ampolla va tenir dues arribades amb possibilitats, però ja el Tortosa era un altre equip ja més elèctric, més intens i que sobretot estava fent molt de mal pels costats, principalment pel costat dret. Allí Eloi de la Torre van fer mal, a més el Tortosa pues, també podia fer transicions ja més elaborades amb la intervenció de Ferran. Aquí la lesió de Bernardo, veiem el peu dret com a l'apoyar, com al caure, és una distensió de lligaments que esperem que sigui el més suau possible per a aquest jove jugador, revelació, una de les revelacions jo diria del Club Deportiu Tortosa, que es va lesionar arran d'aquesta jugada fortuïta, a l'apoyar al peu se li va doblar amb certa brusquetat i va haver de demanar el canvi. Dome va entrar, Dome, que és important també que pugui anar agafant minuts en la recuperació, en la seva recuperació, Dome que va entrar al partit, i el Tortosa que ja va jugar més a camp contrari. A partir del minut 10 de la segona part l'Ampolla ja va haver d'anar defensant-se més enrere perquè el Tortosa va viure molts bons minuts, la veritat és que va generar molt joc i moltes ocasions. Aquí l'empat, molt bona jugada de Eloi per banda dreta, obertura a De La Torre, la centrada de primeres de La Torre és magistral, magnífica, i allí el pitxitxi del conjunt roig i blanc, Joel Marigot, que no perdonava, era el 2-2. El gol encara va impulsar més el Tortosa i va fer, pues, jo penso que més enrere a l'Ampolla. Veiem l'acció repetida, és de moltíssima qualitat, jo crec que estabilitat Marigot, però la veritat és que la posició pues aniria per mil·límetres o per centímetres, però 2-2, i el Tortosa que va generar molt joc, que va anar tancant a l'Ampolla, que es va veure pues, en l'obligació de fer-se enrere, a més va acusar molt el segon gol rebut l'Ampolla, i l'equip que va haver de sufrir perquè baix el meu punt de vista, el Tortosa de la segona part, de l'última mitja hora de partit d'ahir, va ser pues, probablement el millor Tortosa del que portem de temporada en quant a combinació, en quant a arribada en transició, principalment insistint per la dreta, tant amb De La Torre com amb Eloi, com després amb Javi Margalef que s'incorporava, el Tortosa que va generar, potser és el partit que va generar més ocasions, en aquesta segona meitat contra l'Ampolla, una Ampolla que com es veu al reportatge, pues ja havia de sofrir i havia de defensar-se molt enrere. Però tot i les nombroses arribades del Tortosa, pues el tercer gol local no va arribar, i coses del futbol. Ja en els darrers instants, l'Ampolla en una contra, és un contraatac molt ben portat, de manual, i a través d'aquest contraatac aquí veiem al jugador Gito, el número 9 de l'Ampolla, que va propiciar aquesta contra amb una passada esplèndida, espectacular, per davant de la defensa rival, passada cap a Enric, que va culminar amb molt d'encert. El jugador Calero, la veritat és que és sensacional la seva culminació, que significava el 2-3. Ja avanço que és una jugada amb polèmica, amb molta polèmica, perquè en l'acció que precedeix el gol de l'Ampolla, que precedeix el 2-3, hi ha molt probablement una falta de Gito al jugador del Tortosa. Per a mi em sembla que és falta. Ara, si l'àrbitre considera que no hi ha la suficient intensitat, bé, és una acció, una pugna, i l'àrbitre no va xiular la falta. Han hagut dues jornades en què s'ha parlat de si el Tortosa ha tingut un tracte de favor en alguna decisió, si no tracte de favor, li ha beneficiat, millor dit, alguna decisió arbitral en els últims partits, al camp de l'Aldeana, aquell gol de Joel, el dia del Perelló, amb aquella polèmica jugada a darrera hora. Ahir pues, potser el Tortosa no va tindre massa sort amb la decisió arbitral, perquè jo crec que es podia xiular falta. De totes formes, és una acció molt ràpida i és una acció en la que bé, l'àrbitre pues, va deixar seguir i va arribar al 2-3 de l'Ampolla, que cal valorar que l'Ampolla, ara entrenat per Pasquale, que és el nou tècnic
des de fa dues jornades va guanyar l'Ampolla al Remolins Vitem 3-0 i ahir va guanyar, va fer la campanada guanyant el camp del líder, el Tortosa. Un Tortosa que probablement va fer la millor mitja hora ahir des del minut 15 fins al 45 de la segona part. Per a mi va fer la millor mitja hora generant moltíssimes ocasions, jugant molt a camp contrari, jugant molt a l'àrea rival, però no va tenir aquesta contundència necessària. I l'Ampolla, que va saber sofrir. Primer va tenir l'encert a la primera part de capgirar el marcador i després va saber, com hem dit, sofrir, una nova ocasió, ara de Joel Marigot. Les poques ocasions que va crear l'Ampolla van ser, doncs, com estaven, accions a pilota aturada, perquè és que l'equip havia de treballar, com ho va fer-ho, amb molta intensitat, havia de treballar en l'aspecte defensiu per a contrarrestar el joc i la imposició del Tortosa a la segona part. No arribaria, tot i la insistència de l'equip de Camarero, que veiem una altra opció, la rematada de Ferran al pal. Són oportunitats clares que té un Tortosa que tanca a l'Ampolla al seu camp, pràcticament a la seva àrea, i l'Ampolla insistir que va saber contrarrestar, va saber lluitar, va treballar molt, i al final va tindre aquell punt d'encert necessari perquè el premi a la seva gran feina defensiva per evitar, per contrarrestar mentre veiem l'acció de Ferran una altra vegada repetida, és la repetició de l'anterior, el llançament de Ferran i la pilota que és enrebutjada. Com deia, l'Ampolla que va saber sofrir, va saber aguantar el 2-2, quan podria ser que el 2-2 ja era un bon resultat de com havia anat la segona part per a l'Ampolla, doncs es va produir este contraatac que s'inicia aquí. És Margalef que vol evitar les presses del Tortosa per voler guanyar el partit, lògic és. Margalef que intenta evitar que la pelota surti per línia de banda, això propicia una contra de l'Ampolla. La contra és de manual, la contra és espectacular. Gito, que té el frec a frec amb el defensa del Tortosa, que pot ser la falta que jo he comentat, que podria haver-se xiulat, després fa una passada per davant impressionant, i el retall d'Enric i la culminació brutals. O sigui, gran gol el de l'Ampolla, que si bé es va veure sotmès durant la segona part, pues la veritat és que va treballar moltíssim i va tindre este punt d'encert. L'Ampolla disposa de molt bons jugadors, i podia succeir el que va succeir, que el Tortosa no marqués el tercer gol, tot i tenir les possibilitats, i l'Ampolla, en canvi, sí que va sentenciar amb el 2-3. Les protestes de la Torre, que li deia a l'àrbitre que havia hagut falta en l'acció anterior, és una jugada que veurem repetida i podrem analitzar en més detall. Avui no estem a minut 91, no estem al plató amb convidats per poder tenir més opinions, però en qualsevol cas és una jugada que fou protestada pel propi Guillermo Camarero, que va veure l'amonestació per les protestes per la jugada. Aquí veiem, és el contraatac. Aquesta passada ja és de moltíssim valor a l'espai. Aquí jo crec que el jugador de Tortosa s'anticipa, el Tortosa havia assumit riscos, anava a guanyar el partit, volia fer el tercer gol. Aquí és on se va produir la possible falta. Jo crec que es podia així la falta, però és d'aquelles jugades que bé, es pot interpretar que és com una carga, que estaria dins del permès. Jo aquí veig que el jugador del Tortosa s'anticipa i clar, hi ha un desequilibri, no? Si és suficient pel contacte que ha hagut, pues, l'àrbitre va tenir clar que no i va deixar seguir el joc. I per tant, 2-3 i gran gol de l'Ampolla, que va ser un equip sacrificat ahir, va ser un equip que a més de que té molta qualitat, doncs va saber sofrir i es va emportar una victòria molt meritòria, segona consecutiva. Ara l'equip té 9 punts i està a un de la tercera plaça en esta ajustadíssima segona catalana. Cal dir que al final del partit, tots els equips, un gest molt esportiu, que la veritat és que cal destacar-lo, els jugadors de l'Ampolla saludant els seus aficionats i els jugadors de Tortosa agraint l'aplaudiment del seu públic. L'equip es va buidar, va tindre ocasions, però no va poder marcar el 3-2. Sí que ho va fer, en canvi, en una molt bona contra l'Ampolla amb el 2-3. Fins aquí l'anàlisi del partit del Tortosa contra l'Ampolla.
Anem a fer una pausa i continuarem després amb una altra anàlisi, amb imatges i amb un reportatge del company Quique Queralt de Minut 91, en este cas d'un altre partit que va ser apassionat.